Encetem el tema 3 d'aquest segon mòdul en el que repassarem els aspectes més destacats que caldrà tenir en compte pel que fa a la vigilància de la salut de les treballadores i treballadors encarregats de l'administració de fàrmacs perillosos. Des del punt de vista preventiu, l'administració de fàrmacs perillosos de la llista 2 i la llista 3, que són la novetat que s'introdueix amb la implantació d'aquest projecte, podem considerar que el nivell d'exposició és baix, tenint en compte que no es tracta d'una manipulació continuada, a diferència de la que es fa en les àrees on s'administren antineoplàsics de la llista 1, com seria la planta d'hematologia o d'hospital de dia, on el seu ús és molt elevat. A més, es disposa de procediments de manipulació i administració segura per cada cas. Es posen a l'abast dispositius de seguretat específics i es disposa dels equips de protecció individual adients per cobrir el risc residual. Per aquest motiu, des de Vigilància de la Salut no s'estableix cap mesura de control específica i aquesta vigilància es realitzarà segons la planificació general establerta per cada planta o servei. Pel que fa a la protecció de la maternitat, cal destacar que, amb caràcter general, la treballadora embarassada no podrà manipular fàrmacs perillosos de cap de les tres llistes, exceptuant l'administració de les formes sòlides orals intactes, que es podrà fer amb un parell de guants per considerar-se que aquesta forma farmacèutica és molt segura i no presenta risc ni de projecció ni de generació d'aerosols. Es dona una situació especial en el cas de l'oxitocina, fàrmac de la llista 3 que s'administra per via parenteral a parts, reanimació i planta quarta B. Aquest medicament té efecte sobre la reproducció només a partir del tercer trimestre de l'embaràs. El fet que en aquests serveis ja no hi hagi embarassades a partir de finals del segon trimestre fa innecessària l'aplicació de cap de les mesures preventives comentades en aquest mòdul. En el cas de l'alletament matern, amb caràcter general, cap treballadora en aquesta situació podrà manipular fàrmacs de la llista 1 i de la llista 2, a excepció, al igual que en el cas de l'embarassada, de les formes farmacèutiques orals sòlides intactes, que es farà amb un parell de guants. Pels fàrmacs de la llista 3, la treballadora en situació d'alletament matern podrà administrar-los utilitzant els equips de protecció individual indicats per cada cas, a excepció d'algun fàrmac incompatible que s'indicarà des de Vigilància de la Salut. Per tal de poder fer una correcta protecció de la maternitat, en cas d'embaràs o lactància materna, la treballadora haurà de notificar la seva situació a la Unitat Bàsica de Prevenció. Serà a partir d'aquest moment quan l'empresa tindrà l'obligació d'assegurar la seva protecció. Així mateix, la llei també contempla la protecció de les treballadores i treballadors que tinguin intenció activa de concebre, per la qual cosa cal utilitzar els equips de protecció individual recomanats durant l'administració de qualsevol fàrmac perillós. En cas que existeixin problemes per a la concepció i s'hagi consultat a un especialista, caldrà notificar-ho a la Unitat Bàsica de Prevenció i aportar l'informe mèdic corresponent per tal que les mesures de restricció oportunes siguin implantades.